Josep, hem anunciat aquest cap de setmana, nosaltres ho comentàvem i ho publicàvem a les nostres xarxes socials, i aquest dematí ho comentàvem també en els nostres informatius. Però avui volíem veure-li la cara i volíem sentir la veu de la protagonista dels esports d'aquest cap de setmana, com és la Ruth Roure. I aquí la tenim. Ruth, molt bona tarda i enhorabona. Hola. Escolta'm una cosa. Abans de parlar sobre el torneig que has disputat a Madrid aquest cap de setmana, com ha anat avui? Perquè tu has fet vida normal, has tornat de Madrid, has anat al col·le, al Freta, que no sé si els teus companys t'esperaven, què t'han dit, com ha anat? Sí, avui ja he fet vida normal, ahir vaig descansar un dia, una mica de relax, i avui ja he tornat als entrenos normals, al matí a entrenar, a la tarda he hagut d'anar, tenia classe amb els companys de sempre i fer vida normal, no hi ha més. Mm-hmm. Què t'han dit els companys quan has arribat a classe? No sé si se t'han rebut amb un aplaudiment, no sé, explica'ns-ho. No, tots m'han felicitat, ja ho havien fet alguns, mm-hmm. i això. A més, has portat el trofeu a col·le, no? Perquè hem vist una fotografia de l'Instagram del Freta que tenies en allà. M'han fet una foto, m'ho havien demanat i jo encantada. Molt bé. Escolta'm una cosa, tu entrenes amb el Club Tenis Mataró. Vas començar amb el Club Tenis Calella, quan estaves al Tenis Calella, quan eres petita, i et vam entrevistar en aquesta casa. Per tant, tu ja de petita ja despuntaves, o ja despuntes. Bueno, no et pensis, eh? Jo de petita, o sigui, tampoc era de les més bones, eh? I ara tampoc m'ho considero, però bueno. I sí, jo competia, però potser no competia a un nivell no tan alt, perquè encara no he arribat on m'agradaria estar, però sí, he anat a millor. Uh-huh. On t'agradaria estar? M'agradaria estar jugant tornejos professionals aquí o com el mateix Mútua, uh-huh. però amb les professionals de veritat. No, a la categoria sub-16. Uh-huh. Tot arribarà, no? Sí, sí. Escolta'm, digues. Espero que arribi. Uh-huh. En el club Tenis Mataró tens un bon referent, com és el Ramos? Sí. Uh-huh. Que, a més a més, té força vinculacions amb Calella. Escolta'm, explica'ns una mica quin és el teu dia a dia d'entrenament, perquè ens has dit que a la tarda anaves a classe, però al matí entrenaves. Explica'ns una mica com és el dia a dia d'una tenista per arribar a aquest nivell. Aquest any jo us he començat a entrenar pels matins i faig tots els matins, però i dues tardes. Les altres tardes haig d'anar a classe, perquè segueixo estudiant, però ho faig online. Uh-huh. M'ho combino com puc, amb els tornejos i tot, i és una molt bona manera de poder seguir estudiant, que també és molt important. El torneig, t'esperaves arribar tan lluny, no només a la final, sinó a guanyar-lo? Era l'objectiu o t'has anat sentint bé durant el torneig? Explica'ns com ha anat una mica tot plegat. A veure, sincerament jo no pensava que el guanyaria. Jo he anat a disfrutar el torneig perquè sé que és un torneig molt important, en unes pistes molt importants, i no, jo anava a disfrutar, a passar-m'ho bé i sobretot això. Jo vaig anar veient que vaig anar passant rondes i tot va anar bé, és que... No, encara no m'ho vaig creure quan vaig guanyar, però... Uh-huh. Però sí, ha passat. El fet de guanyar aquest torneig, ara mateix canvia... Potser tot és molt recent, però canvia alguna cosa en el teu plantejament de dir, home, si he estat capaç de guanyar sense esperar-ho, encara més seriosament m'ho prendré o això no canvia? No et pensis. Jo sempre m'ho he plantejat com tot igual. O sigui, he tingut... tot són ganes, il·lusió... I no, mai he estat molt com obsessionada, per dir-ho així, per els tornejos. Jo vaig a fer el millor que puc i els resultats ja vindran, també. Uh-huh. Tens algun referent en el món del tennis? Sí, ara últimament Paula Badosa, uh-huh. Sobretot. M'ho esperava, eh? És que ja ho he dit. Però sí.
M'agradaria estar allà. I què et sembla, què n'opines del boom d'Alcaraz, que s'ha carregat el Djokovic i Nadal i Zverev, que tampoc ni el va veure, d'una tacada? És impressionant. És impressionant. Juga molt bé i sí, és que és molt... Té 19 anys ara, és molt jove, o sigui, despuntarà molt i ja ho ha fet i li queda molt de camí per davant. O sigui... A tu també et queda molt de camí, però ara mateix, va, anem a fer una mica d'anàlisi de la Ruth Roure, que no l'hem vist jugar mai, per desgràcia, espero jo tenir la sort de poder-te veure jugar com a professional. Què és el que destacaries més del teu joc? Bueno, m'agrada, o sigui, sóc una tenista, per dir-ho així, bastant agressiva, li agrada, o sigui, m'agrada poder portar la iniciativa dels punts i se'n veu? Sí, sí, segueix. Portar la iniciativa dels punts i ser jo la que, si pot, en els moments que pot, guanyar els punts. Uh-huh. I... De prendre de l'altre, però que a vegades no es pot. I què canviaries del teu joc? O què cal millorar? Què és el que et matxaca més a l'entrenador? O entrenadora? No sé si tens entrenador o entrenadora. Entrenador. Uh-huh. A veure, és que em falta millorar moltes coses de tots els cops i de tot, però potser la dreta em caldria millorar una mica els apoyos i tal, i també el saque. Al revés, m'agrada molt i tothom em diu que el tinc molt bo. Uh-huh. Aquest tros de l'entrevista el tallarem perquè les teves contrincants no vegin que te la llencin per la dreta. Exacte, manera, perquè això si trobem. No després... Si no, aniran a buscar aquí, eh? Això, ja això... està anotant. Això ho tallarem. Escolta'm, un dels moments del tenista que diuen que és la por a guanyar, no? En un partit. A mi no m'ha passat mai perquè no he guanyat mai a res, i menys a tennis. Quan vas a fer... No sé si servies per guanyar el partit o estaves al resto. Per guanyar? Sincerament no ho recordo, no li dono molta importància. Perquè a vegades diuen que és la por a guanyar, no? Si tens el servei per anar a guanyar el partit, en què penses? O no penses en res, concentres en el joc i ja està? No, jo sincerament és que fins aquí, fins que no s'acaba l'últim punt, no s'ha acabat res. O sigui, en qualsevol moment et poden remuntar i pots acabar perdent o al revés, acabar guanyant tu. Uh-huh. I està en tots els punts igual. En qui vas pensar o què vas pensar en el moment de guanyar? És que al moment de guanyar jo sincerament no m'entrava al cap. A vegades pensava, estic allà, saps? O sigui, no em queda res, l'últim esforç tal, saps? I no sé, espectacular. També tenia la meva família per allà i donant-me ànims, i el meu entrenador i la meva germana, sobretot. Molt bé. Vas jugar a pista central, la final? No, vam jugar, hi ha tres estadis, uh-huh. Doncs vam jugar al tercer. Uh-huh. Molt bé. Que també és increïble. No, ah, clar, és un torneig, és un Master 1000, que evidentment, vaja, les pistes no són les d'estar per casa, això està claríssim. Quines són les teves... Ja ens has dit que voldries ser professional, això m'imagino en un mig llarg plaç, però vaja, mig, perquè sí. Cada vegada els tenistes que surten són més joves. Mira, sí, joves, depèn. Mira l'Alcaraz. Quins són els teus plans de futur més immediat? Bueno, jo ara estic començant a jugar a ITFs, que són internacionals sub-18, i a veure com em van de cara una mica l'any que veu així, intentar jugar algun torneig ja UITA o algun ITF ja més important i a veure com em van. Uh-huh. S'ha de veure. Un dubte que tinc. Per entrar a un torneig ATP, què és el que ha de fer un tenista? Bueno, primer s'han d'anar jugant tornejos més... O sigui, has d'anar esglaó a esglaó, per dir-ho així. I ara jo estic començant, perquè tot just aquest any he començat jugant als sub-18, a veure si puc agafar rànquing i tal. Però aquests sub-18 no compten per el rànquing 8 ni res. Molt bé, escolta'm, Ruth, moltíssimes gràcies, enhorabona.
que segueixis així vaja, de tranquil·la i de dir, escolta'm, pas a pas, que jo crec que entrenant i amb aquesta tranquil·litat, sense pujar-se els fums al cap, és la forma de poder arribar. Sí, això sobretot. Humilitat. Molt bé. Moltíssimes gràcies i una forta abraçada. Enhorabona, campiona. Gràcies a vosaltres.